Entre el novembre i el gener es van plantar prop de 3.200 petits arbres de ribera, sobretot verds, a Santa Eulàlia. Es troben al costat de dos cursos fluvials, el riu Tenes, prop del pont de Can Donat, a Can Font, i entre la font de Sant Cristòfol i Can Sabater, i el torrent de les Tres Pedres, sota l'empresa Congost Plàstics. L'acció forma part del projecte Live Valnus, de la Unió Europea. L'objectiu d'aquesta iniciativa és millorar l'estructura de la composició i la qualitat ecològica dels boscos de ribera i de les vernedes mediterrànies, recuperant i reintroduint l'hàbitat en trams fluvials destructurats. Santa Eulàlia s'ha beneficiat d'una proposta que va arribar a l'Ajuntament de Granollers, que havia demanat subvenció per a una actuació a la Conca del Besòs. L'Ajuntament de Granollers, sí és cert que la llera del Congost té trams on pot fer-hi plantacions, però es va adonar que només treballant amb el seu terme municipal no era suficient per encabir tot el volum de plantació que volien portar a terme. I llavors va obrir la possibilitat a altres municipis de la Conca del Besòs de participar en aquest projecte. Els tècnics vinculats a aquest projecte que van realitzar el treball de camp a Santa Eulàlia van comprovar que al municipi hi ha diversos indrets pròxims a cursos fluvials on encara hi ha verns. Per això es va decidir plantar aquesta espècie de ribera que suporta les grans vingudes d'aigua. Es va fer especial atenció a la riba del Tenes. Quan fèiem el treball de camp, tots els tècnics que hi participaven van, em van reconfortar molt positivament perquè són els únics trams del Tenes on hi ha verns encara. I això és degut a la qualitat ambiental que té aquest tram de Tenes. I jo, anant endarrere, vull pensar que això és degut a la gran inversió que es va fer amb el projecte FEDER, que ens va permetre retirar molta vegetació al·lòctona. Per tant, el poc que quedava de vegetació autòctona, en aquest cas aquests verns, doncs van poder resistir i segueixen aquí a Santa Eulàlia. El projecte Live Valnus pretén ajudar a recuperar les vernedes mediterrànies que han patit una regressió els darrers anys, sobretot a causa d'usos agrícoles, urbans o industrials. Aquests boscos regulen i redueixen els efectes de les inundacions, retenen sediments, eviten l'erosió i milloren la biodiversitat. El treball va començar el 2017 a diversos punts de Catalunya i finalitza aquest juny. Entre d'altres, són socis del projecte el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, que n'és el coordinador, l'Agència Catalana de l'Aigua o el Centre d'Estudis de Rius. A Santa Eulàlia, la plantada d'arbres va a càrrec de Social Forest, una empresa de serveis forestals que incorpora i dona formació a joves en situació d'exclusió o sense feina.